130 anys va començar una ruta marítima entre Orient i Occident per portar a Europa productes de qualitat del continent asiàtic. La Fura dels Baus recull l'esperit i l'essència del veler que dona nom a una marca de whisky en un espectacle únic que porta per títol el nom de les dues ciutats d'aquest recorregut, Xangai, London. El palau número 6 de la Fira de Montjuïc es converteix per una nit en un espai on es fusionen elements antics i moderns de la cultura oriental i occidental. Veurem un viatge que fa un barc, un vaixell, que surt de Londres, se'n va a Xangai, carreguen allà una sèrie de coses, fan un viatge de tornada i després ja és un, diguéssim, expliquem una mica la contaminació d'aquestes dues cultures. Per tant, el que ve després ja és una idea forera de què, de com representar que dues cultures s'han fusionat. Per tant, podrem veure des de coses que seran quasi cristianes, per dir-ho d'alguna manera, a coses molt paganes. Dansa aèria, projeccions, jocs d'ombra xineses tridimensionals, contenidors i molta percussió són algunes de les sorpreses d'aquest espectacle que, tot i ser per encàrrec, conserva tot l'esperit forero. Això sempre depèn, no ja tant de la fura, sinó que depèn una miqueta de la persona que està a l'altra banda, que vol unes coses però que et diu, bueno, jo et proposo que parlem d'això, però et deixo llibertat perquè parlis de la manera que vulguis. Si tens un interlocutor que és així, tot va bé, perquè tu apretes per aquí, ell apreta per allà i acabes pues, quedant bé. Potenciant l'esperit visual, treballant amb una escenografia de grans dimensions i un equip de més de 100 persones, la Fura dels Baus pretén per aquesta nit fer que la gent passi una bona estona, que no pari quieta i sorprendre-la en un muntatge espectacular, dissenyat expressament per aquesta marca de beguda, però amb tot el segell de la companyia.